Les jornades Women Rocks es consoliden a Eivissa en la seva quarta edició, que se celebra durant tot el dia d'avui. En diferents taules, rodones i ponències s'han exhaurit les entrades per assistir-hi. Afirmen que a l'illa l'emprenedoria femenina ha despertat. Hay un movimiento muy fuerte de mujeres emprendedoras, que además es muy bonito porque hacemos mucha piña, ¿no? Y compartimos y nos motivamos y aprendemos las unas de las otras. Més d'una seixantena de dones de diverses edats han compartit experiències viscudes en primera persona i han animat les assistents a provar l'experiència. Ajudar tota la gent jove a emprendre, no per ser home o dona, sinó que la gent jove de crear noves empreses que fan falta per seguir, saps? Que són conceptes diferents. Que s'alinin sense por, que la deixin endarrere i sobretot que s'ajuntin amb gent que sap que els hi pot ajudar, no? O que faig quin cas dels consells dels més aferrats. Jo en aquests casos penso que la família és superimportant, la família i els amics és importantíssim. Un acte que també serveix per agafar idees i ànims per continuar endavant. Pensé que era una molt bona oportunitat per escoltar la gent que t'inspira, per aprendre, perquè et donin idees i per poder conciliar, i aquí estic. Sí que som emprenedora de fa 2 anys i poc, i he vengut en aquest xute d'energia que necessitem de tant en quant. Les organitzadores del Women Rocks ja pensen en noves propostes per la pròxima edició, mentre les assistents, per què no, pensen a tornar per explicar que ho han aconseguit.